Benvinguts a la classe inversa de Llengua Catalana i Literatura per ESO i Batxillerat. Avui farem morfologia, nivell avançat, tercera part, les combinacions dels pronoms. Quan fem combinacions de pronoms hem de recordar sempre que substituïm una cosa, li toca un pronom. Si substituïm dues coses de l'oració, dos complements, li toquen dos pronoms. Si en substituïm tres, li toquen tres. La regla d'or. L'ordre de col·locació dels pronoms és aquest. En primer lloc posarem el pronom reflexiu, que és el se. Després el pronom de segona persona, te o us. El de primera persona, me o ens. El de tercera persona, li o els, quan sigui indirecte. El de tercera persona, quan sigui directe, determinat o neutre. O també atributs determinats o neutres. El la, els, les o bé u. I, en sisena posició, els circumstancials o els complements directes indeterminats, en i. Exemples. Se li volia emportar. Primera posició, cinquena posició, sisena posició. T'ho explicaré. Segona i cinquena. Se li escapava. Primera i quarta. Se'ns la menja. Primera, tercera i cinquena. Anem a les combinacions de dos pronoms febles. Si volem combinar un complement directe i un complement indirecte, tenim una casuística una mica complicada, perquè s'ajunten el singular li amb el la, els, les, i fa una combinació cacofònica. Cacofonia vol dir que sona malament. Li, el, li, la, li, els i li, les. L'indirecte amb el directe, l'indirecte singular amb el directe determinat, provoca cacofonia. Què fa la llengua? Fa un canvi. Posa el li a darrere amb la forma i i posa el complement directe a davant. I si s'ha d'apostrofar, s'apostrofa. Li, li dona el llibre a ell o a ella. La i dona la llibreta a ell o a ella. Recordeu que el la és àton i no es pot apostrofar amb li. Els i dona els llibres a ell o a ella. Les i dona les llibretes a ell o a ella. Recordeu que a l'hora de parlar els catalans posem li a tot arreu? Per tots aquests casos, i no pot ser, és incorrecte. Només és correcte, complement directe masculí singular i complement indirecte masculí singular o femení singular. Quan fa una combinació li més en, surt lin. Lin no us sona gaire, però és correcte en català. Lin porto dues, doncs de llibretes a ell. Ha estat més a la forma ni quan parlem, ni porto dues. De llibretes a ell, però quan escrivim no. Liu, en canvi, es pot fer perfectament, liu, li ho porto jo, a ell. I a l'indirecte plural els també es pot fer perfectament, els al, els la, els i els les. Els el porto, l'anell, a ells o a elles. Els la porto, la cadira, a ells o a elles. Fixeu-vos que aquí no hem hagut de fer cap canvi d'ordre. Indirecte davant, directe darrere. Els porto, els anells, a ells o a elles. Els les porto, les cadires, a ells o a elles. També a l'hora de parlar, els catalans, que tendim a estalviar-nos paraules, fem anar els i a tot arreu, en aquestes combinacions, i no és correcte, eh? Fixeu-vos en els. Els és un complement indirecte masculí o femení a ells o a elles, i és un complement directe masculí plural, als cotxes. I després queden les combinacions de primera i segona persones, de singular i plural, que també produeixen cacofonia. Els amb i, amb li, et li, ens... Llavors canviem. A mi, ti, ens i, i us i. T'ha presentat els veïns, t'hi ha presentat. T'ha presentat el veí, t'hi ha presentat. Bé, pel que fa a la combinació de complement directe i complement predicatiu o circumstancial, que són els pronoms i o els pronoms en, ens trobarem que el la, els les, el directe determinat, s'ha d'apostrofar en el cas del masculí i la resta queden igual. Li he trobat, a ell canviat. La hi he trobada, a ella canviada. Els hi he trobats, a ells canviats. Les hi he trobades, a elles canviades. La combinació O-I produeix li. Li van deixar allò al magatzem. La combinació amb at, ens, us, sa, més i també es pot fer tranquil·lament. M'hi ha trobat, a mi, feliç. La combinació el, la, els, les i el pronom en ja dona estructures una mica més estranyes. L'en amb l'apòstrof a davant, l'en, els en i les en.
L'entrauran el seu fill de l'escola. L'entrauran a la filla de l'escola. És incorrecte escriure'ls-hi i li amb dos pronoms quan és un sol complement. Els hi diré que vinguin a la festa. Aquí només estem substituint a ells. Per tant, aquest i s'obre. Combinació de complement indirecte i predicatiu o circumstancial, és a dir, a mi o a men. Els li a mi no es pot apostrofar. Li i els he. Li telefono a ell a casa. Recordem, doncs, que la pronúncia al sol li correspon a tres formes. Li sol, que és un indirecte masculí, femení, singular. El apòstrofe aquí, que pot ser un directe més un predicatiu o un directe més un circumstancial, o pot ser un directe i un indirecte en aquesta combinació d'aquí que hem fet abans. I li i, que és un indirecte amb un predicatiu o un indirecte amb un circumstancial. Casos especials. Complement directe i complement de règim verbal combinats. No les n'he pogudes convèncer. També és correcta aquesta combinació. A elles, de venir. Cal evitar pleonasmes posant una coma. No en té pas, coma, aquest problema. Hi hauria un pleonasme si traguéssim la coma entre el directe aquest problema i el pronom alt. Formes incorrectes en català. Una cosa és com parlem i una cosa com escrivim. Calia convèncer-lo. Parlat pot passar. A l'hora d'escriure, calia convèncer-lo. Treu-lo. A l'hora de parlar, pot passar. A l'hora d'escriure, treu-lo. Escriviu-nos-a. Escriviu-nos. Assumpte del qual no haurem de parlar. Fem una repetició aquí, perquè del qual i la N apostrofada estan substituint a l'assumpte. Per tant, hem d'eliminar un dels dos. Assumpte del qual haurem de parlar. N'hi ha molta gent. Aquesta N davant del IA és incorrecta. Hi ha molta gent. El trucaré, incorrecte, perquè el verb trucar té indirectes. Li trucaré. Ara no tinc cotxe i és millor que quan el tenia. Estem substituint un directe indeterminat i toca el pronom en, que quan en tenia. No veig gaire. És un verb que porta un pronom ja en l'infinitiu. No hi veig gaire. No veig tant. Si no hi ha un complement circumstancial del lloc explícit, hem de posar el pronom. No hi veig tant. Em nego i sempre em negaré. Estem li dient el predicatiu. M'hi negaré. M apòstrofa aquí. No li donis voltes. No hi donis voltes. Bé, combinacions impossibles. Dos pronoms iguals. No es pot posar i o us o la. Se'n posa un de sol. Exemple. Hi vam estar tranquils a classe. Tots dos li tocaria el pronom i. Doncs només hi vam estar o hi vam estar a classe o hi vam estar tranquils. En u, usat i ens hem no es poden combinar. Els hem canvien a mi. M'hi van presentar a mi els sogres. Li et canvia a ti. T'hi van presentar a tu el Manel. Els ens canvia a ens i. Ens hi van presentar a nosaltres els veïns. Combinacions triples. Poseu-me-n'hi. Indirecte, directe i circumstancial. A mi, cafè, a la tassa. Demà te li penjarem. Indirecte, directe, circumstancial. A tu, al quadre, a la paret. Se me l'ha begut tot. Reflexiu, indirecte, complement directe. El ver reflexiu de veure's, a mi i el cafè. Se'ns l'endurà, un altre cop el reflexiu, a nosaltres i al nen, directe. Thank you.